Ja sé què penseu. Quan esteu aquí, a davant meu, penseu. Un, dos, quatre. Tirada. Però sabeu una cosa? Aquesta nit tots vosaltres esteu aquí per donar-me les gràcies. Les petes et fan mal tots els músculs. Et pica la gola. Les dents encara et suporen tot l'àcid del putat de la nit anterior. Però tu et despertes i ho saps. Mitja setmana a la butxaca. O sigui, de veritat, passeja un puto xutxo fastigós, una mena de pataner, que no li va fer un cari, però és que era un puto paquet segur. I a gilipolles, deixa que el puto gos es caigui pel nostre carrer. No som el mal! Menja merda! És com un ritual que tenim, vale? És com un ritual que tenim, tirar-nos la canya a les 3 de la matinada. Tirar-nos d'una manera increïble per tot el carrer. Potser no ho sentim, o potser estàveu intentant dormir. Va, intenta-ho. Ella està a punt de dir alguna cosa. A punt. Però jo miro el cotxe. Hi ha un puto bebè marciano, un nen que plora, una nena gorda agafada al cotxe, i està, bé, a punt, eh? Però pensa. Ella pensa en el seu somni. Kevin, em passa la mà per la cintura i és que estic esperant que el xaval miri cap a una altra banda, vale? Però és que no ho fa. I això sí que és una cara guapa, tio. Una cara guapa mirant-me fixament. He de parlar amb en Kevin. Què collons? Kevin! Hòstia, algú està buscant la mirada d'una cambrera, és que és curt, eh? Kevin! Que bé, que bé, que bé, que bé.